Cançons de bandolers i lladres de camí ral. En les èpoques en què només es viatjava a peu, a cavall o en escasses galeres, abundaven els malfactors que tallaven el pas i robaven als caminants i viatgers. Eren el temps dels bandolers i dels lladres de camí ral. Enemies of rain! Enemies of rain! Caleis! Llerros i caleis! Caleis! Llerros i caleis! El rei! ¿El rey? ¿El rey? Qui és el rei? Nosaltres!